el modo anterior. El K3 es un modo de Snow, pero que la pinta que te de verdad. Sí. Pero hombre, yo de ser el test de PA de Santa, los dados son igual, y de ser estos son dual core. De Valencia, si tu tocas, hay que dir que el 133 el número de los mateixos. Que aquestes hores són assignades d'ací i aquestes hores són assignades des d'allà. Són els mateixos.